les zones que estan al voltant, les zones turístiques que es desenvolupen al voltant d'espais on hi ha cellers, a partir al voltant de denominacions d'origen, doncs tenen una singularitat, és que tenen un atractiu per si mateixes al llarg de tot l'any. I això ens permet poder captar l'interès dels visitants i dels turistes que poden venir a gaudir d'aquests productes tan específics al llarg de tot l'any. I a més es troben amb que en diferents moments de l'any tenim diferents propostes, perquè estan vinculades al paisatge, estan vinculades al que fa i al que s'ofereix des de cadascun dels cellers o des de cadascuna d'aquestes zones. Què ens permet això? Doncs que realment les persones tinguin feina allà on viuen i que puguin mantenir la feina al llarg de l'any. O sigui, l'objectiu de poder treballar amb enoturisme en una zona enoturística és que també es desenvolupa moltíssim més el turisme a nivell local. És a dir, es pot arrelar molt més el desenvolupament local i per tant generar valor econòmic al voltant d'aquestes zones, no només puntualment en campanyes sol i platja, sinó al llarg de tot l'any.